El Tan Tien és un concepte tradicional xinès compartit per diferents disciplines, com la medicina xinesa, la meditació, les arts marcials i el Qi Kung. Segons les teories de la medicina tradicional xinesa, al cos humà hi circula un tipus d'energia. Aquesta energia s'anomena Qi. Qi no és un concepte místic i no és una energia esotèrica. Qi és una visió primitiva de la matèria i forma part d'una teoria mecanicista que segueix unes normes, direccions, ritmes horaris, etc. Segons aquesta teoria, el Qi s'acumula i es refina a diferents centres vitals del cos. Aquests centres vitals van ser descrits per al mestre taoista Liu Huaiyang de la següent manera. Són uns espais buits de 1,2 polzades de diàmetre. Segons la mateixa teoria, els centres vitals on aquesta acumulació d'energia és major s'anomenen Tantien. Què són els Tantien? Els Tantien són 3 espais esfèrics situats dins del cos, però que no tenen una contrapartida orgànica real. No són òrgans, no són teixits, sinó que es creen durant la pràctica, amb un esforç de la intenció conscient. El caràcter xinès Tan es refereix al color vermell del cinabri o sulfur de mercuri. Etimològicament, Tan és l'entrada d'una mina, representada en el caràcter xinès per els traços en forma de quadrat, de la qual s'extreu el mineral del cinabri, que ve simbolitzat per al punt central enmig del quadrat. El caràcter ha anat evolucionant al llarg de les dinasties. Aquí veiem un exemple en l'escriptura Qiakuwen del segle XII abans de la nostra era, en l'escriptura Qinwen del segle VII abans de la nostra era, en l'escriptura Kaishu, que va des del segle VII, després de la nostra era, fins a l'actualitat. Aquest caràcter va donar origen als termes xinesos que designen l'alquímia, com ara Qintan, que vol dir elixir d'or, o Liantan, que vol dir fondre el cinabri. Tan és el cinabri com a elixir de la llarga vida. És l'equivalent xinès de la pedra filosofal de l'alquímia europea. Els alquimistes preparaven píndoles, anomenades Tan, que havien d'atorgar la salut perfecta i la immortalitat. Per altra banda, el caràcter Tien representa un terreny dividit en 4 parcel·les. Per tant, el binomi Tan-Tien vol dir el camp on es conrea i refina l'elixir alquímic. A l'alquímia operativa es requeria l'ús de diferents instruments: un gresol, un forn, la temperatura del foc i les matèries primeres. A partir del segle VIII, després de la nostra era, l'alquímia del laboratori es va abandonar paulatinament. Alguns dels elements emprats a l'alquímia externa, com ara carbó, sofre i salpetre, tenien certes facultats reactives entre elles, i això va desembocar en el descobriment de la pólvora. Altres ingredients, derivats del mercuri, eren especialment tòxics, i qualsevol error en la seva dosificació conduïa a una mort terrible. És molt probable que uns quants emperadors morissin emmetzinats per drogues dels alquimistes, i que això tingués alguna cosa a veure amb aquest canvi de paradigma. Com sigui, en aquest moment apareix una alquímia simbòlica, en la que tot el procés passa a ser imaginari, realitzat exclusivament al propi interior del cos humà i utilitzant només mètodes mentals i rituals. El forn passa a ser el cos de l'alquimista. El gresol són els centres Tantien. Les matèries primeres són la ment, el cos i la respiració. La temperatura del foc serà la regulació dels ritmes respiratoris i el control del temps, els canvis energètics marcats per als hexagrames del I Ching. La idea de fer les transformacions energètiques dins els Tantien passarà a ser un tema central en les teories mèdico-meditatives de la Xina medieval i clàssica. Quants Tantien hi ha? La primera menció del Tantien apareix al llibre del Pati Groc, el Huangqingqiang, un llarg poema taoista dels segles III i IV centrat en la meditació i visualització dels déus interiors. Al primer capítol llegim: la respiració entra i surt de la cabana, que és el nas, per introduir-se en el Tantien. I unes línies més endavant, l'essència vital i l'energia es fan subtils dins el Tantien. Tot i que en aquest poema no se'ns diu a quina part del cos es troben aquests Tantien, ni quants n'hi ha. És al segle IV de la nostra era quan trobem la primera descripció anatòmica dels 3 Tantien.
El llibre Bao Pu Zi, el mestre que abraça la simplicitat, escrit per l'alquimista Ke Hong, podem llegir: 2 polzades i 4 dècimes per sota el malic trobem el tantien inferior. Sota el cor, com una torre daurada en un palau roig, hi ha el tantien mig. 3 polzades dins el cap, entre les celles, rau el tantien superior. Segons Ke Hong, doncs, veiem que dins el cos humà hi ha 3 tantien. Cadascun d'aquests 3 tantien es correspon amb un dels 3 poders de la tríada cosmològica xinesa. El tantien superior correspon al cel, el yang pur. El tantien mig correspon a l'ésser humà, meitat yin, meitat yang. I el tantien inferior correspon a la terra, el yin pur. Seguint la doctrina de les correspondències, cada tantien s'associa amb un dels 3 tresors del cos humà: Qing, Qi, Shen. Qing és l'essència, literalment una llavor, una energia latent, l'essència de quelcom. Correspon a la creació, el creixement i la reproducció. Per a la medicina xinesa, la Qing és la matèria bàsica que construeix l'organisme humà. Es presenta sota una aparença líquida, sigui semen, secrecions vaginals, saliva, etc. Per al taoisme, la Qing és la part més densa del cos físic i és el combustible essencial per al treball energètic. Qi, que traduïm com energia, literalment vol dir vapor, aire o gas. A la medicina xinesa designa l'energia vital que hi ha al cos humà, designa l'equilibri entre les funcions orgàniques i físiques i equival al concepte genèric de salut. Shen, literalment esperit, es refereix a les funcions psíquiques, pensaments, idees, raciocini, voluntat, sentiment espiritual i luminós. Allò conscient i inconscient que modela les nostres vides, també les experiències transpersonals. Per al taoisme, el Shen és la ment universal, una experiència espiritual, el procés d'individuació associat a la llum pura, anomenat en els textos tradicionals la flor d'or. Per als taoistes, en el tantien superior, a dins el cervell, s'hi controla el Shen, les funcions psíquiques. Al tantien mig, a prop del cor, s'hi recull la Qi, l'energia vital. I al tantien inferior, al baix abdomen, s'enforteix la Qing, l'essència física, el factor sexual. Com que els tantiens són una ideació, una eina de treball psicològic que no té una contrapartida anatòmica real, aquestes localitzacions no queden fixades. La major part d'escoles de Qigong i de medicina xinesa comparteixen aquesta distribució dels 3 tantien. Però hi ha altres propostes provinents d'escoles d'alquimistes que proposen una versió lleugerament diferent. Hu Yaochen, metge, artista marcial i taoista, a més de ser un dels pares del Qigong modern, proposava localitzar el tantien mig darrere el malic. Altres taoistes contemporanis, com Wang Mu, consideren que la localització del tantien, segons l'alquímia interna, és lleugerament diferent. Hi ha diferents opinions sobre la seva posició. Els textos mèdics acostumen a afirmar que se situa 1,3 polzades per sota el malic, però segons els llibres alquímics es troba a 1,3 polzades darrere el malic. Doncs aquests taoistes tenen molta raó en afirmar el seu punt de vista diferent. Les tècniques de meditació i visualització en el taoisme antic es feien en postura ajaguda. Un text de la dinastia Ming, escrit per al taoista Chao Taiting, ho explica així. Quan diem una polzada i 3 dècimes per sota el malic, prenem com a exemple el cos ajagut en postura horitzontal. Per tant, és a una polzada i 3 dècimes cap a l'interior, és a dir, cap als ronyons. És per això que quan els taoistes deien que el tantien està a 4 dits per sota el malic, recordem que parlaven d'una postura ajaguda. Seguint aquesta localització, l'alquimista Chen Tuan va proposar, fa més de 1000 anys, cultivar els 3 tresors a les següents zones del cos. Al tantien superior, la regulació de les activitats mentals, el Shen. Al tantien mig, la regulació de les funcions orgàniques i viscerals, Qi. I al tantien inferior, la sublimació de les energies sexuals i glandulars, Qing. Doncs ara ja tenim localitzats els 3 grans centres energètics de l'alquímia interna i del Qigong. Ara podrem explicar com s'entrenen, s'activen i com s'utilitzen en el Qigong. Però això serà en un altre vídeo que segur que no et vols perdre. Subscriu-te al canal per estar al dia de les novetats, dona'ns un like i deixa el teu comentari. Fins aviat!